Tornen els festivals de música. T'imagines com seria en vi català? Escoltar música en vi català és increïble. Un club amb origen, amb qualitat i molt refrescant. La Veo Catalunya t'ho posa fàcil gaudir del vi en tots els escenaris. Fes-ho sense complexes. El meu vi, les meves normes. Els festivals s'esforcen a fer un cartell variat i divers, igual que els vins de la Veo Catalunya. Tenen una àmplia gamma on pots triar el teu vi preferit. El vi català és un aliment, és sa, és nostre i el pots gaudir sense complexos.